Els abocaments il·legals de residus d'obra, com aquests dels Caulls, a Marratxí, han augmentat un 8% respecte del 2017. L'any passat, la Direcció General de Residus i Educació Ambiental en va tramitar 124 denúncies, el doble que el 2015. En total, el Servei de Sòls Contaminats va instruir 279 expedients, 50 més que el 2017. La segona infracció més recurrent a la falta d'autorització per la gestió de residus. N'hi ha 75 casos. La gestió incorrecta es va repetir en 48 ocasions i 32 dues per crema de residus no autoritzada. Per sort, la localitzam a través dels cossos de seguretat, sigui a través de l'agent de medi ambient, l'agent de l'autoritat de la Conselleria de Medi Ambient, o sigui a través d'altres cossos de seguretat, i els obligam a restaurar el medi, que és un dels punts importants perquè no és només la sanció econòmica. En total, l'any passat s'imposaren 600.000 euros de multa, una xifra que s'ha disparat en tan sols 4 anys, ja que l'import total de sancions instruïdes per Medi Ambient el 2015 per aquest motiu va ser de només 9.800 euros. El 2016 vam imposar 200.000 euros, el 2017 475.000 i el 2018 ja vam imposar 600.000 euros. Un total de quasi 1.300.000 euros imposats en sostres de darrers anys. S'han clausurat tres instal·lacions a Mallorca per desballestament de vehicles o gestió de residus sense l'autorització administrativa pertinent. En tota la passada legislatura se'n sumaren 6. Per reforçar la tasca, la conselleria acaba d'incorporar una cap de secció d'instructors per consolidar la plantilla.